for at stemme hvis det bliver lørdag, så går jeg. Bon dia i sigueu benvinguts a la retransmissió del partit de jornada 3 de la Supercopa masculina. Avui s'enfrontaran aquí al Nou Congost el Bàsquet Manresa B, 9è classificat amb una victòria i una derrota, contra el 12è classificat al Círcul Cotonifici Badalona amb dues derrotes. Un conjunt local que en el darrer partit va perdre a la pista del Sants Barcelona per 58-49. Però que de moment segueix invicta com a local en el seu fortí, el Congost, que va ser l'únic lloc on va aconseguir la victòria en la primera jornada. D'altra banda, veiem el conjunt visitant que venen d'afrontar dues derrotes consecutives i avui intentaran trencar amb aquesta mala dinàmica i aconseguir la primera victòria en aquesta Supercopa masculina. Per part del conjunt manresà, coneixem ja els 12 jugadors que disputaran aquest maig i disputaran el maig amb el 0 Edwin, amb el 1 Pol Ater, amb el 5 Miquel Llompart, amb el 7 Aleix López, amb el 8 Max Gaspar, amb el 10 Martí Corbera, amb el 13 Gerard Gutiérrez, amb el 17 Guillem Nasplé, amb el 10 Martí Corbera, amb el 20 Jan Pomerola, amb el 21 Lagi Koulibaly, amb el 24 i el capità Ferran Torreblanca i amb el 77 Ahraf. Per part del conjunt visitant, disputaran el partit amb el dorsal 4, Álvaro Puertas, amb el 5, Ramon, amb el 8, Eloi, amb el 11, Aritz, amb el 12, Jordi, amb el 13, Omar, amb el 19, Enric, amb el 22, Ethan, amb el 34, Ramon, amb el 77, Roger, amb el 41, Roger, també Alumini, i amb el 2, Max Planes. Veiem ja el cinquè titular del conjunt manresà i veiem que sortiran Pol Ater, Lagi, veiem també a Gerard, veiem també que disputaran el maig d'inici Llompart i també veiem que disputaran el maig Luque. Per part del conjunt visitant, veiem ara que el cinquè titular estarà format per Eloi, per Ethan, per Álvaro Puertas, per Max Planes i per Ramon Gotzens. Veiem ara que els jugadors saluden, acaben de saludar els àrbitres i es preparen ja per començar aquest maig. La taula dona l'hoquei, els àrbitres que reben l'hoquei per poder començar el partit i es disputaran a començar el partit en uns instants. Veiem que el salt el disputaran per part del conjunt local Lagi i pel conjunt visitant el disputarà Ethan Fernández. Doncs és el moment en què l'àrbitre es disposa cap a tirar la pilota per fer el salt amunt, llança la pilota i possessió primera per el sènior B del Bàsquet Manresa. Jugarà Llompart. Llompart bota la pilota. Dirigeix el lloc. Rep un bloqueig de l'eix. Llompart juga amb Ater. Ater amb l'Atge dintre la pintura. Atge tira, rep una falta que no s'anirà als àrbitres i recupera la pilota al conjunt visitant. Pilota del Badalona. El Badalona que ja juga. Juga amb el 22 Ethan. Ethan, tapat per l'Atge. Juga amb Álvaro Puertas, Álvaro Puertas, que no troba cap passada, acaba finalment trobant Eloi. Eloi, que fa una passada boníssima cap a Max Planes, però el Manresa recupera la pilota. Surt Ferran a l'atac i rep la primera falta del partit. Primera falta a favor del conjunt manresà.
sacarà de banda ja el conjunt local, jugarà Gerard, Gerard juga amb Llompart, Llompart que fa una passada de la gins de la pintura i la gira rep un tap espectacular de Max Planes. Sacarà de fons el conjunt Manresa, veurem que en aquesta cotxe sacarà Llompart. Llompart busca una passada, troba finalment a Ater, Ater que tira de 3, falla Ater i rebot pel conjunt visitant. Sacarà de fons el dorsal 5, Ramon Gotzens. Ramon juga ja amb Max, Max que avança defensat per Aleix. Juga Max amb Eloi, Eloi que avança, té Llompart davant, troba la passada cap a Ethan. Ethan torna una passada cap a Eloi, Eloi fa una entrada fàcil i els primers dos punts per al partit pel conjunt visitant. Saca ja, juga el conjunt visitant, juga Llompart, Llompart amb Aleix, Aleix amb Ater, Ater que entra cap a dintre, fa una entrada boníssima i anota els primers dos punts pel conjunt local. Saca ràpid ja el conjunt visitant, juga Max Planes i rep la falta d'Aleix. Segona falta del conjunt local i sacarà el mateix Max Planes. Max, que juga amb Ramon. Ramon ha jugat amb Eloi. Eloi, que dirigeix el joc novament de l'equip. Eloi, que juga amb Álvaro. Álvaro vol fer una entrada, rep la defensa boníssima del conjunt Manresa, fica molt bé la mà Gerard i recupera la pilota. No, doncs pilota pel conjunt visitant, segueix, jugarà Eloi. Eloi, que es disposarà assecat, no troba cap company per jugar, finalment troba una passada cap a Álvaro. Álvaro, que demana el moviment de Max. Álvaro, que jugarà amb Ethan. Ethan, quasi perd la pilota per una mà bona de l'Aggi. Finalment juga amb Max. Max entra cap a dintre, fa una passada cap a Ethan. Ethan tira de 2, falla, rebot pel conjunt local, rebot per Ater. Ater, que juga amb Ferran, Ferran fa una passada per la pilota, pilota per Max, Max entra cap a dintre, fa una entrada boníssima i els dos punts que fiquen el 2-4 en el marcador quan queden 8-0-1 pel final d'aquest primer quart. Juga Llompart, Llompart rep el bloqueig de l'Aggi, Llompart segueix avançant, no troba la passada i rep falta del dorsal 8, falta d'Eloi. La tercera del conjunt visitant. Sacarà ja el conjunt local, sacarà ja Gerard, Gerard amb Llompart, Llompart que no troba cap passada, finalment troba a Gerard, Gerard juga amb Ater, Ater entra cap a dintre, no troba, juga fora amb Llompart, Llompart tira de 3, triple de Manresa per ficar el 5-4 al marcador i avançar-se per primera vegada al partit. En la sortida de pilota el Badalona acaba perdent la pilota, però finalment jugarà de banda amb el dorsal 5, Ramon Gotzens. Ramon juga amb Álvaro, Álvaro defensat per Ater. Álvaro, que no vota de moment, busca la passada. Finalment es decidirà per votar. Entra cap a dintre, fa una entrada i aconseguir els dos punts espectaculars per ficar el 5-6 en el marcador. Juga a Llompart, va anar la jugada que ha de dur a terme el conjunt local, juga amb Ater, Ater que li torna a Llompart, Llompart rep el bloquet de l'Aggi, l'Aggi li fa una passada a l'Aggi, fa una entrada cap a dintre i Max fa el segon tap a l'Aggi del partit d'avui. Max juga amb Eloi, Eloi que quasi perd la pilota, finalment es recupera, Eloi entra cap a dintre, fa una passada fora i recuperarà la pilota al Badalona després que Llompart hagués tocat la pilota cap a fora. Sacarà el conjunt visitant, sacarà Ramon. Sacarà el dorsal 4, Álvaro Puertas. Juga amb Eloi, Eloi que ja torna a dirigir el joc, defensat per Llompart. Eloi que juga amb Ramon, Ramon que entra cap a dintre, fa una passada a Ethan, no? Espectacular, però que Ethan no l'ha acabat d'entendre i no ha pogut fer-se amb aquesta pilota. Sacarà de fons el dorsal 7, sacarà de fons Max. Max juga amb Llompart, Llompart ja marca la jugada, creua la línia de mig del camp, juga amb Aleix, Aleix amb Llompart, Llompart rep un bloqueig de l'Aggi, Llompart juga per fora amb Aleix, Aleix tira de 3, la pilota li surt de dintre però el rebot per Aleix, Aleix fa una passada espectacular a l'Aggi i l'Aggi que fa una esmaixada per ficar el 7-6 en el marcador i tornar-se a avançar en aquest partit. El Badalona que saca ràpid de fons,
I té la pilota ja Max Planas. Max Planas avançat per a l'eix. Max Planas que entra cap a dintre, fa una entrada, rep la falta, però finalment no entra i tindrà dos tirs lliures per Max i seran els dos primers tirs lliures del partit. Max, que tirarà el primer tir lliure. Bota la pilota, bota tres vegades la pilota, se la prepara, tira, i anota per ficar el 7-7 en el marcador, a 6-17 pel final d'aquest primer quart. Max, que tira el segon tir lliure, fa tres vots igual, tira, se li queda curt i rebot pel Manresa, rebot per Ater. Ater que juga amb Llompart. Llompart manava jugada ja una altra vegada, creua la divisòria i Llompart juga amb l'Aggi. L'Aggi amb Ater. Ater amb Llompart. Llompart torna a jugar amb l'Aggi. L'Aggi feia veure una passada cap a fora i finalment ha entrat cap a dintre i ha rebut un tap espectacular de Max, però que ha acabat amb falta i seran els dos primers tirs lliures pel conjunt local. Seran els dos primers tirs lliures per l'Aggi. Mentre hi haurà canvi al conjunt visitant, entra amb el 34 Ramon i marxa amb el dorsal 5 Ramon. Entra Ramon Nogales i marxa Ramon Gotzens. Tira primer l'Aggi. I l'Aggi falla el primer tir lliure amb el resultat momentani de 7-7. L'Aggi torna a rebre la pilota. Vota una vegada, vota dos. Vota tercera vegada. Tirarà l'Aggi. I anota l'Aggi aquest segon tir lliure per ficar el 8-7 en el marcador. Juga ja el conjunt visitant. Juga ja Ramon. Ramon amb Eloi. Eloi, que no perd la pilota, acaba recuperant. Juga una altra vegada amb Ramon. Ramon, que demana que hi hagi moviment dels seus jugadors. Juga amb Max. Max, que de moment no pot trobar un jugador, un company aquí a passar-li. No hi ha cap moviment a dintre. Finalment acaba trobant a Ethan. Ethan, que juga la pilota una altra vegada per Ramon Nogales. Ramon, tira a 3 al final del temps. Cistella i recupera la pilota al conjunt visitant. Recupera Ethan, Ethan amb Max. Max, que juga una altra vegada amb Ramon. Ramon fa una entrada bona, però finalment el tir és dolent. Falla, rebot per Ethan, i Ethan, que sí que nota els dos punts per ficar el 8-9 en el marcador. Juga ja el conjunt Manresa. Fa una acció ràpida, rep la pilota Ater a la banda. Juga ja amb Gerard. Gerard, que calma el joc, rep un bloqueig de l'Aggi. Juga amb Aleix. Aleix juga ràpid amb l'Aggi dintre la pintura. L'Aggi tira de dos. Cistella per ficar el 10-9 en el marcador. Falta de 5 minuts per acabar aquest primer quart. Ja té la pilota Max pel conjunt badaloní. Avança, demarca ja la jugada del seu conjunt. Juga amb Ramon Nogales. Ramon, defensat per Gerard. Juga amb el 4 Álvaro. Álvaro, que acaba jugant amb Ethan. Ethan, que espera un moment dels seus companys. Ethan, finalment, no fa cap passa d'entra cap a dintre, però fa una mala tirada i recupera la pilota al Manresa. Rep la pilota a Ater i falta, rep falta de Max, que serà la segona per Max i la quarta pel conjunt visitant. En el moment en què hi haurà doble canvi en el conjunt local, entra Edwin i entra Max i marxa Aleix i marxa Gerard, mentre que el conjunt local i visitant hi haurà triple canvi, entra Aritz, entra Ramon i entra amb el dorsal 19 Enric. Jugarà el Manresa de banda, jugarà Max. Max juga amb Llompart. Llompart que avança, creua la divisòria, defensat per Eloi. Juga amb Edwin. Edwin amb Max. Max amb Llompart. Llompart que avança, no troba cap passada. Finalment troba per Ater a fora. Ater tira de 3, falla Ater i rebot. A veure què assenyalen els àrbitres. Rebot pel conjunt visitant. Rebot pel Badalona. Jugarà el Badalona, jugarà amb Ramon Nogales. Ramon, que busca la passada d'algun company. Finalment acaba trobant a Aritz. Aritz, juga amb Eloi. Eloi, que de moment no ha descansat, avança. Acaba trobant a Omar. Omar, juga amb Eloi una altra vegada. Eloi, ben defensat per Llompart. Eloi, no troba cap passada, troba finalment a Roger. Roger entra cap a dintre, defensat per Edwin. Roger fa una passada exterior cap a Aritz. Aritz tira de 3, un tir dolent, nota que ni cistella, aigua, rebot pel Manresa.
juga l'Aggi, l'Aggi juga ràpid amb Max, Max torna la pilota a l'Aggi, l'Aggi li torna Max, Max que fa una passada a l'Aggi, deixen tirar l'Aggi, l'Aggi tira de 3, triple de l'Aggi per Fikal, 13-9 al marcador i més 4 pel conjunt local, la màxima de moment en aquest partit. Recupera la pilota a l'Aggi, fa una esmaixada i provoca que demani un temps mort Lluís Coromines, l'entrenador del Badalona. Veiem ja que els jugadors del Badalona tornen ja cap a pista. Veiem que es jugaran amb Ramon, amb Omar, amb Aritz, amb Roger i amb Roger Lomini, Roger Rubio. Veiem que Eloi s'ha quedat a la banqueta i veiem pel conjunt local. Jugarà Torreblanca, jugarà Corbera, Max, Edwin i Laggi. Ja juga el conjunt visitant. Marca la jugada Roger Rubio, que juga amb Aritz Tomàs. Aritz juga amb Omar, Omar tira de 3, li queda curt el tir, fa cistella, rebot pel conjunt Manresà, la tira pilota a Torreblanca, Torreblanca amb Laggi, Laggi que no acorda la tira, juga amb Torreblanca a la cantonada, Torreblanca tira, falla, rebot pel conjunt Manresà, juga a Torreblanca, Torreblanca amb Corbera, Corbera, que vol entrar cap a dintre, fa una passada exterior cap a Edwin, Edwin tira de 3, se li passa el llançament, toca a cistella, rebot pel Manresa, finalment tira Max, acaba fallant i rebot defensiu pel conjunt visitant. Juga ja Roger, Roger, juga amb Roger, juga amb Ramon, Ramon, juga amb Aritz, Aritz, juga amb Roger Alumini, Alumini tira... Cistella per ficar el 15-11 en el marcador, falta de 2:30 per final. Juga Corbera, Corbera amb l'Aggi, l'Aggi entra cap a dintre, fa una passada Edwin a la pintura, Edwin tira de 2, se li queda curt el llançament, el rebot per Edwin, finalment el perd i rep una falta Edwin d'Omar, que serà la cinquena i per tant seran dos tirs lliures pel conjunt Manresà quan el Badalona entra en bonus a falta de 2:20 per acabar el primer període. Veiem que els àrbitres també han avisat a la banqueta del Círcul Cotonifici Badalona en el moment que Edwin va tirar, bota 5 vegades la pilota, tira, cistella i taulell, però finalment no entra, falla el primer tir lliure. Edwin tira el segon tir lliure, aquest el torna a fallar, però pilota pel conjunt visitant perquè diuen que l'Aggi ha entrat abans a la pintura. Veiem que finalment al conjunt local hi ha un canvi, entrarà l'Aggi per Puma i l'Aggi que portava tot aquest primer quart jugant sense descansar. Ja juga el conjunt visitant, juga Roger Rubio, Rubio amb Ramon, Ramon juga amb Aritz, Aritz amb Alumini, Alumini juga cap a fora amb Omar, Omar entra cap a dintre, juga amb Alumini, Alumini juga amb Rubio, Rubio rep un bloqueig d'Alumini, entra cap a dintre, semblava fàcil, falla, rebot pel conjunt ofensiu, tira Aritz de 3, falla i ara rebot per el conjunt local, rebot per Edwin, Edwin juga amb Corbera, Corbera que avança ràpid, juga fora amb Torreblanca, Torreblanca tira de 3, cistella, rebot pel conjunt visitant. Mentre rep una falta de Puma, que serà la primera de Puma i la quarta del
conjunt local. Jugarà de fons el conjunt visitant, jugarà Àrix. Àrix juga amb Ramon. Ramon que avança, li costa a causa de la defensa de Corbera. Ramon ho té complicat, juga finalment amb Rubio. Rubio que demana el moviment d'Alumini. Alumini finalment rep la pilota. Alumini fa una passada que no acaba de ser del tot bona per Àrix. Àrix que finalment se li acaba el temps, recupera finalment la pilota al Manresa. Suia, Puma. Puma fa una passada bona cap al Torreblanca. Torreblanca fa una entrada. Dos punts més pel conjunt Manresa per ficar el 17-11 al marcador. Juga Omar. Omar amb Àrix. Àrix que juga amb Nogales. Nogales que entra cap a dintre. La defensa que ha rebut de Torreblanca, de Corbera i Edwin. Fa una passada cap a Roger Alumini. Finalment Cistella. Recupera la pilota el conjunt visitant a causa de la falta que ha fet a Torreblanca el dorsal 41 amb Roger Alumini. Juga ja el Badalona. Juga Rubio. Rubio amb Ramon. Ramon que avança, bota la pilota, entra cap a dintre. Juga finalment amb Alumini. Alumini juga amb Omar. Omar defensat. Juga amb Àrix. Àrix que entra cap a dintre, finalment perd la pilota, recupera la pilota al Manresa. Nesplé entra cap a dintre, fa una passada cap a Puma. Puma fa una passada cap a Torreblanca. Torreblanca cap a Nesplé. I Nesplé finalment anota de dos punts per ficar el 19-13 quan falten 19 segons perquè s'acabi el primer període. Té la pilota Alumini. Alumini defensat per Nesplé, fa falta i serà la quarta falta del conjunt local en aquest primer període quan falten 10 segons, 9 dècimes per acabar aquest primer quart. Veiem que s'acaba de fons Ramon Nogales. Nogales juga amb Alumini. Alumini torna amb Ramon. Ramon bota, rep el bloqueig d'Alumini. Alumini finalment se'n va cap a dintre. Ramon juga cap a fora amb Omar. Omar tira de 3 contra la Vecina. Final d'aquest primer període. Final al Manresa, que guanya el final d'aquest primer període per 19-13 en el marcador. Final d'aquest descans entre el primer període i el segon. Veiem que els jugadors del conjunt local van ja cap a pista. Veiem que per iniciar aquest segon període jugaran Esplé, Max, Torreblanca, Edwin i Puma. I pel conjunt visitant jugarà Roger Rubio, Ramon Nogales, Alumini, Omar i amb el dorsal 11 a Àrix. Juga ja el conjunt visitant, juga ja Alumini. Alumini amb Àrix. Àrix amb Roger Rubio. Rubio no avança, finalment vota. Juga amb Omar. Omar li torna la pilota a Rubio. Rubio demana el bloqueig a Alumini. Finalment fa una passada bona cap a Àrix. Àrix amb Alumini dintre la pintura. Àrix dintre la pintura, rep la defensa d'Edwin. Fa un tir bo, finalment no li entra el tir. Pilota pel conjunt local, juga en Esplé. En Esplé ja amb Puma. Puma tira de dos, falla. Rebot pel conjunt visitant, finalment la recupera Max. Max juga amb Torreblanca. Torreblanca fa una passada cap a Nesplé. No molt bona, però finalment Nesplé la fa bona. Marca la jugada Nesplé.
demana bloqueig d'Edwin, rep el bloqueig d'Edwin, tira Nesplé, falla i pilota pel conjunt visitant. Juga ja Aritz, Aritz amb Omar, Omar bota, juga cap a Ramon, Ramon busca la passada, finalment hi ha una falta de Torreblanca al dorsal 13 a Omar. La primera falta del conjunt, la primera falta d'aquest segon quart i que serà pel conjunt local. Jugarà Omar, mentre hi haurà canvi, el conjunt visitant entra Ramon i marxa, entra Ramon Gotzens i marxa Ramon Nogales. Juga Omar, Omar amb Roger Rubio, Roger Rubio que bota, juga una altra vegada amb Ramon Gotzens, el que acaba d'entrar, juga amb Rubio, Rubio entra cap a dintre, no troba cap passada, vol, fer, vol tirar, rep la defensa de Nesplén, juga amb Omar, Omar amb Aritz, Aritz tira de 3 sobre la dotzena i triple per ficar el 19 a 16 en el marcador. Juga ja Nesplé pel conjunt local, passa amb Edwin, Edwin a Max, que vol jugar la pilota, Nes, juga Max amb Nesplé, Nesplé amb Torreblanca, fa una passada dolentíssima, finalment Torreblanca la salva, juga amb, amb Max, Max juga amb Puma tira de 3, triple de Puma per ficar el 22 a 17 al marcador. Juga ja el Badalona, juga ja Roger Rubio, Roger Rubio amb Ramon, Ramon amb Rubio, Rubio defensat per Max, demana moviment dels companys, hi ha moviment d'Omar, juga amb Omar, Omar alliberat de 3, tira de 3, frontal, triple d'Omar per ficar el 22 a 19 al marcador, saca ràpid el Manresa, juga ja Puma, Puma amb Torreblanca, Torreblanca que entra cap a dintre, fa una passada finalment exterior per Max, que està alliberat, Max tira de 3, falla, rebot finalment pel conjunt Manresa, recupera el pilot a Nesplé, Nesplé amb Max, Max cap a Puma, que estava alliberat, Puma tira de 3 sol, falla i aquest cop el rebot és defensiu pel conjunt visitant. Juga ja Roger Rubio. Roger Rubio demana falta de Nesplé, no assenyalen els àrbitres. Pilota per Omar, Omar defensat per Puma. Omar entra cap a dintre, Puma que finalment acaba avançant bé i Omar llança, falla però rep la falta del dorsal 20, Jan Pumarola. La segona falta del conjunt local aquest segon període. Mentre hi haurà un doble canvi al conjunt visitant, marxa Roger Rubio i Aritz i entren Max i Eloi. Tirarà els dos seus lliures Omar. Omar bota la pilota, se la fica bé, tira Omar, anota el primer tir lliure per ficar el 22 a 20 en el marcador. Omar tirarà, anota Omar el segon tir lliure per ficar el 22 a 21, mentre hi haurà un canvi al conjunt local i visitant. Marxa Torreblanca i entra Ater i marxa Omar i entra Álvaro Puertas. Juga ja el Manresa, juga Pumarola amb Nesplé, Nesplé juga amb Lagi, Lagi juga amb Ater, Ater entra cap a dintre, fa una entrada i rep la fa falta i recuperarà la pilota al conjunt visitant. Mentre el conjunt visitant demana que s'aixugui la pista, veiem que a falta de 7-16 pel final d'aquest segon període, el Manresa guanya 22 a 21 per només un punt i veiem que el màxim anotador de moment pel conjunt local és l'Adji Koulibaly amb 10 punts. Servirà ja el conjunt visitant. Juga Max. Max avança sobre Ater. Max que bota, segueix avançant, no el para ningú. Max entra cap a dintre, fa una passada exterior cap a Eloi. Eloi tira a 2, un mal tir d'Eloi, rebot defensiu per Lagi. Lagi juga amb Max. Max juga amb Lagi. Lagi que entra cap a dintre, fa una passada cap a Ater. Però entra Ater i Nesplé, no s'han entès. I recuperarà la pilota al Badalona. Mentre hi ha canvi, entra amb el 22
Ethan i marxa amb el 41, Roger Alumini. Juga Eloi. Eloi avança sobre un esplè, creua ja la divisòria. Eloi juga amb Ethan. Ethan, que quasi perd la pilota per una bona mà de Lagi. Finalment la recupera. Juga amb Álvaro. Álvaro, defensat per Puma. Álvaro juga amb Eloi i hi haurà falta sobre Eloi per... no ho hem vist ben bé, d'aquí és la falta, però serà falta sobre Eloi i serà la quarta del conjunt local a falta de 6:36 pel final del partit. Jugarà ja Eloi. Eloi juga amb Álvaro. Álvaro, que juga amb Ramon. Ramon juga amb Max. Max entra cap a dintre. Rep la falta de Lagi, que seran dos tirs per Max, i el Manresa, que entra en bonus amb aquesta falta, mentre el conjunt visitant encara no ha fet cap falta en aquest segon quart. Tira Max, falla el primer tir lliure. Veurem si nota el segon tir lliure per ficar l'empat a 22 al marcador. Tirarà Max, tira i anota aquest segon tir lliure i l'empat a 22 al marcador, falta 6:27 pel final. Juga ja al local, juga a Llompart, que marca ja la jugada, juga amb Lagi. Lagi amb Puma, Puma, torna amb Llompart, Llompart juga amb Lagi. Lagi fa una passada exterior cap a Gerard, que està alliberat, tira a 3. Gerard falla, rebot, veiem per aquí, és finalment rebot pel visitant, rebot per Eloi, Eloi que juga amb Álvaro, finalment Álvaro trepitja la línia i recuperarà la pilota al Manresa. Hi ha temps morts en aquest moment demanat pel conjunt local, ja que no li estan agradant molt bé les coses, i veiem en aquests moments que el millor jugador en aquest primer quart i segon quart està sent pel conjunt local Lagi amb 10 punts, mentre que pel conjunt anotats i amb 6 de valoració. S'acaba aquest temps mort, el conjunt local que torna cap a pista, jugarà amb Gerard, Lagi, Puma, Llompart i Ater, i ara en aquests moments el conjunt visitant torna a pista i jugarà Eloi, Max, Ethan, Álvaro i Ramon. Veurem si el Manresa en aquest temps mort aconsegueix trencar amb aquest 3-9 de parcial que ha aconseguit ficar el conjunt visitant. Juga Gerard, juga amb Llompart. Llompart amb Puma. Puma entra cap a dintre. Tira de 2. Puma falla i pilota pel conjunt visitant. Juga Max. Max amb Eloi. Eloi juga amb Álvaro. Álvaro juga amb Ramon. Ramon entra cap a dintre sol. Fa una bomba. Falla i rebot pel Manresa. Juga ja Gerard. Gerard avança ràpid. Juga amb Llompart. Llompart amb Ater. Ater amb Llompart. Llompart que rep la pilota en aquest moment. Llompart entra cap a dintre. Fa una passada Gerard. Tira de 3. Gerard falla. Rebot per Lagi. Lagi torna a jugar amb Gerard. Gerard recupera la pilota. Juga amb Llompart. Llompart amb Ater. Ater que juga amb Puma. Puma tira de 3. Triple pel conjunt Manresa per ficar el 25-22 i tornar-se a avançar al marcador. Juga Ethan. Ethan, que demana calma als seus companys. Ethan jugarà amb Eloi. Eloi entra cap a dintre, fa una passada boníssima cap a Ethan, però Ethan no l'ha entès, però finalment serà pilota pel conjunt visitant, ja que l'ha tocat un defensor del conjunt local. Hi haurà canvi al conjunt Manresa, entra Aleix amb el dorsal 7 i marxa Puma amb el dorsal
20. Juga Eloi. Eloi amb Ethan. Ethan tira a dos, rep un tap espectacular de l'Aggi, que recupera la pilota i juga amb Llumpar. Llumpar avança. Llumpar juga cap a exterior amb Gerard. Gerard amb Max. Max amb Ater. Ater juga amb Llumpar. Llumpar tira de tres, triple pel conjunt Manresa per ficar el 28-22 i per ficar el 9-9 en aquest segon quart. Juga ja pel conjunt Badaloni Max. Max entra cap a dintre. Juga fora exterior amb Álvaro. Álvaro que vol tirar, fa la Mac de tir. Finalment entra i rep la falta d'Aleix López, que serà la seva segona falta. I seran dos tirs lliures pel conjunt visitant. Tirarà el primer tir lliure Álvaro Puertas. Álvaro Puertas tira el primer tir lliure, la nota per ficar el 28-23 al marcador a falta de 4-29 pel final d'aquest segon quart. Tirarà el segon tir lliure Álvaro. Álvaro tira el segon tir lliure, la nota i 28-23. Juga ja el conjunt local, juga Llumpar. Llumpar avança, rep el bloqueig de l'Aggi. Llumpar juga amb Ater. Ater amb Gerard, Gerard amb Max. Llumpar rep la pilota una altra vegada. Fa una passada cap a Ater, que estava sobre l'exterior. Volia tirar, finalment no tira. Entra cap a dintre, torna fora, tira, rebot per l'Aggi, que juga amb Gerard. Gerard rep la pilota, entra cap a dintre Gerard, fa una passada cap a l'Aleix Bona, que estava sol. Aleix entra dintre, juga amb Llumpar. Llumpar tira 3, falla, rebot per Eloi i ficarà la calma pel conjunt visitant. Eloi, que ja marca jugada. Demana el moviment. Hi ha el moviment d'Àlvaro. Àlvaro, que torna a jugar amb Eloi. Eloi rep el bloqueig d'Ethan. Eloi entra cap a dintre, tira la pilota, falla, rebot pel Manresa, Llumpar té la pilota. Aleix ja entra cap a dintre, torna a jugar amb Llumpar. Llumpar, que podia tirar de 3, finalment s'ho pensa. Llumpar torna a la calma, juga amb Aleix. Aleix entra cap a dintre, fa la passada. Cap a l'Aggi, l'Aggi fa l'esmaixada per ficar el 30-24 i anotar el seu 12è punt en aquest partit. Juga Eloi. Eloi defensat per Ater. Eloi bota la pilota, se la passa per totes les cames. Juga amb Ramon Gotzens. Ramon Gotzens entra espectacular i l'Aggi li fa un tap espectacular. Recupera la pilota. Ater, que vol entrar cap a dintre. Ater, que vol tirar i aconseguirà la falta i dos tirs lliures pel conjunt local, mentre veiem que hi ha el jugador Álvaro Puertas al terra, que s'ha fet mal, ha pres mal en aquesta falta cometa sobre Ater. Veiem finalment que s'aixeca, veiem que hi haurà canvi al conjunt visitant, marxa amb el dorsal 8 Eloi i entra amb el 77 Roger Rubio. Veiem que abans de tirar els dos tirs lliures, Ater li juguen la pista. Ater rep la pilota. Ater bota una vegada, dos. Tira Ater el primer tir lliure. Se li queda curt, falla. 30-24, 3-0-3 per acabar aquest segon quart. Ater tira el segon tir lliure. Torna a fallar, és rebot pel conjunt visitant. Juga Max. Max, que avança, marca jugada. Rep la defensa d'Edwin i Ater, finalment se'n surt. Juga ja amb Roger Rubio. Roger Rubio rep la falta de Llumpart i seran dos tirs lliures. No, jugarà de fons el conjunt visitant. Juga Roger Rubio. Roger Rubio troba a Ramon Gotzens. Ramon Gotzens tira a dos, finalment no pot. I Edwin que toca la pilota i recuperarà la pilota al conjunt visitant. Jugarà amb Roger Rubio. Roger Rubio fa una passada cap a Álvaro. Álvaro cap a Max. Max des de la línia de 3. Rep la defensa del Max del Manresa. Juga amb Roger Rubio. Roger Rubio entra cap a dintre, fa una passada, no l'entén Ethan. I recuperarà la pilota al Manresa. Sacarà de fons Aleix. Aleix.
jugarà amb Llompart. Llompart, torna amb Aleix. Aleix, entra cap a dintre. Juga amb Gerard. Gerard amb Llompart. Llompart rep el bloqueig d'Edwin. Llompart juga amb Torreblanca. Torreblanca entra cap a dintre. Finalment farà passar l'exterior cap a Gerard. Gerard tira de 3. Triple pel Manresa. Per ficar el 33 a 24. I juga ja el visitant. Max, avança. Rep la defensa de Torreblanca. Max entra cap a dintre i rep el tap espectacular d'Edwin. I el mateix Max anirà cap a la banqueta, substituït per Ramon Nogales. Jugarà Roger Rubió de banda, ahí de fons. Roger Rubió, juga amb Álvaro, Álvaro Puertas, juga amb Ramon, Ramon, amb Ramon Gotzens. Gotzens buscarà una passada, no troba de moment ningú. Bota la pilota, fa un amag de triple. Finalment hi haurà falta d'Edwin a Ethan i seran dos tirs lliures pel conjunt visitant en el moment que hi ha un canvi. El conjunt local marxa Gerard i entra Corbera amb el dorsal 10. Tirarà el primer tir lliure Ethan. Ethan Fernández anota el primer tir lliure per ficar 35-25 a falta de 1:56 pel final d'aquest segon període. Ethan llença el segon tir lliure, el falla i rebot pel conjunt local. Juga ja Llompart. Llompart fa una jugada ràpida. Juga amb Puma. Puma tira de 3, falla, rebot per Torreblanca. Finalment pilota pel conjunt visitant. Ja té la pilota Ramon Nogales. Nogales defensat per Llompart, rep la falta i seran dos tirs lliures per Ramon Nogales. Hi haurà canvi en el conjunt local. Marxarà Aleix i entra Max. Hi haurà dos tirs lliures pel conjunt visitant. Tirarà el primer tir lliure Ramon Nogales. La nota, fica el 33 a 26 del marcador. Tirarà el segon tir lliure Ramon Nogales per ficar el 33 a 27 i el fica i 33 a 27 a falta de 1:38 per al final. Juga a Llompart. Llompart rep la falta d'Ethan, que tot just és la segona falta del conjunt visitant el partit. Mentre hi haurà un altre canvi al conjunt local, marxa Llompart, entra Nasplé. I hi haurà també dos canvis. Un canvi al conjunt visitant, entra amb el dorsal 41 Roger Alumini i marxa amb el dorsal 22 Ethan Fernández. Juga a Nasplé. Nasplé rep el bloqueig d'Edwin. Juga amb Corbera. Corbera amb Torreblanca. Torreblanca amb Nasplé. Nasplé juga amb Edwin. Edwin per el frontir. Rep la defensa espectacular d'Álvaro Puertas i recuperarà la pilota al conjunt visitant. Entra cap a dintre Roger Rubio i anota dos tirs lliures i dos punts per ficar el 33 a 27 a 29 al marcador. Jugarà de fons el dorsal 8 de Manresa. Juga amb Nasplé. Nasplé juga amb Max. Max vol entrar cap a dintre. Juga finalment exterior cap a Corbera. Corbera amb Nasplé. Nasplé tira de 3. Nasplé triple pel conjunt manresà per ficar el 36 a 29 al marcador i ficar el més 7 a 54 segons pel final d'aquest segon període. Juga ja amb Ramon Gotzens. Ramon Gotzens defensat per Nasplé. Juga amb Alumini. Alumini amb Omar. Omar defensat per Torreblanca. No troba cap passada. Finalment troba a Ramon Nogales. Ramon Nogales entra cap a dintre per anotar dos punts per ficar el 36 a 31 al marcador. Juga ja Corbera. Corbera creua la divisòria. Corbera fa un lloc més com tira de 2. Corbera falla, rebot pel conjunt visitant i té la pilota Roger Rubio, que ficarà calma al partit per tindre l'última jugada al partit. Juga Omar. Omar demana una passada, no troba cap passada. Finalment es fa un embolic Omar. Omar no sap ben bé què fer. Juga amb Aritz. Roger Domini passa amb Omar. Omar tira,
rep la falta i seran dos tirs lliures per Omar quan ja s'havia acabat el segon quart. Hi haurà dos tirs lliures per Omar, ja que ha rebut la falta de Torreblanca, el dorsal 13. Ara veiem que els àrbitres s'apropen a la taula per ficar més temps al marcador, ja que s'havia acabat. Veiem que finalment fiquen 5 dècimes en aquest segon quart i veiem si Omar aconsegueix retallar distància per ficar el 36 a 33 en el marcador. L'àrbitre juga amb Omar. Omar vota 3 vegades, 4, 5. Omar, que tira el primer tir lliure. Se li queda curt, falla Omar el primer. Omar, que anirà a llançar el segon tir lliure. Omar tira el segon tir lliure, el falla també. I final d'aquest segon període amb el Manresa, que se n'anirà guanyant el descans per 36 a 31. I on veiem que finalment el Manresa ha aconseguit remuntar aquest mal inici de segon quart que havia tingut per ficar el 36 a 31 en el partit. Doncs nosaltres tornem en 9 minuts quan comenci aquest tercer període del Manresa-Badalona. Thank you.
Tornem ja aquí al Nou Congost per l'inici d'aquest tercer període del maig entre el bàsquet Manresa B i el Círcul Cotonifici Badalona. Veiem ja que els equips ja estan reunits a les banquetes amb els seus respectius entrenadors, just a escassos 29 segons perquè comenci el tercer període. Veiem que de moment el millor jugador per part del conjunt local és l'Adji Koulibaly amb 12 punts i un 13 de valoració, i pel conjunt visitant el millor jugador és Roger Rubio amb 2 punts i un 7 de valoració. Veiem ja que el Manresa torna ja a la pista. Veiem que iniciaran aquest tercer quart Nesplé, Gerard, amb l'Adji, Torreblanca i Max. Exacte, i Max. Mentre que pel conjunt visitant jugaran Eloi, Aritz, amb Álvaro, amb Max Planes i el dorsal 41, Roger Alumini, mentre que el dorsal 4, amb Álvaro Puertas, demana un esparadrap per ficar-se a l'orella, presumptament perquè té una arracada, i els àrbitres esperaran fins que el jugador estigui disponible ja per a jugar. Doncs sí, el jugador es fica a l'esparadrap per l'arracada de l'orella i començarà ja el duel. Juga ja Nesplé la pilota. Juga Nesplé, rep un bloqueig de Koulibaly. Nesplé juga amb Gerard, Gerard amb Nesplé. Nesplé dona una volta sobre si mateix, juga amb Torreblanca a l'exterior, Torreblanca entra cap a dintre, tira de dos, Torreblanca falla, rebot per ell mateix, juga amb Gerard, Gerard que va cap a fora, tira de tres, triple per Gerard, triple pel conjunt Manresa per ficar el 42-31 al marcador. Ja juga Max, Max rep una defensa intensa de Manresa dels jugadors, juga amb Aritz, Aritz, calma el joc una mica, Aritz, que jugarà cap a Roger Alumini, Alumini juga amb Eloi, carteri de segons per fer una jugada, Eloi entra cap a dintre, rep un tap, rebot per l'Adji, i l'Adji que jugarà amb Torreblanca, Torreblanca corre ràpid cap a Gerard, Gerard entra cap a dintre, fa un pas a Torreblanca que estava alliberat, Torreblanca tira de 3, Torreblanca falla, rebot, veurem per quin senyal els àrbitres, pel conjunt Manresa. Ja que l'últim a tocar-la un jugador del Círcul Cotonifici Badalona. Jugarà Nesplé, fa una passada cap a dintre, cap a Torreblanca, Torreblanca fa una passada, recupera la pilota Eloi, Eloi que avança i és a camp rival. Eloi juga amb Roger Alumini, Roger Alumini demana un moment de Max, finalment jugarà amb el mateix Max, doncs no, perquè hi ha hagut la falta del dorsal 11, Aritz Tomàs, i serà la primera falta del conjunt visitant en aquest tercer quart i la primera del mateix amb Tomàs. Juga ja Tomàs, juga ja Nesplé, Nesplé marca la jugada, rep la defensa de Max, hi ha un moviment dintre la pintura de Max, mentre hi ha Torreblanca i Gerard oberts a les bandes, juga amb Max, Max tira sol, tira de 3 i triple per a Max per ficar el 42-31 al marcador. Juga Eloi, que també marca jugada. Rep el palmeig de Gerard. Finalment recupera la pilota Eloi. Eloi juga amb Álvaro. Álvaro tira de 3, triple d'Álvaro per ficar el 42-34 en el marcador. Juga Nesplé, Nesplé juga amb l'Adji, l'Adji rep la pilota. Una pilota impossible, la fa bona. Fa una passada violenta i recuperarà la pilota al Badalona. Hi haurà canvi i marxarà Roger Alumini i entrarà Ramon Nogales. Juga ja Ramon Nogales. Avança, juga una, fa una jugada ràpida, juga amb Álvaro, Álvaro amb Eloi. Eloi, volta la pilota davant de Max. Eloi, se la passa per jugar a les cames. Eloi, demana el moviment d'algun jugador seu. Juga finalment amb Aritz. Aritz, que li queden 8 segons de possessió. Aritz, que no troba un company en qui passar la pilota. Li queden 3 segons. Juga amb Álvaro. Álvaro, tira de 3. Puntejat. Rebot pel conjunt Manresa.
rep la pilota, però està precipitat. Gerard amb la passada i recupera la pilota al Badalona. Eloi marca jugada, avança, defensat per Nesplé. Juga amb Ramon Nogales, Ramon Nogales amb Max, Max amb Álvaro, Álvaro amb Eloi, Eloi que li queden 7 segons de possessió, Eloi fa una passada i obran peus de l'Atgi. Recuperarà la pilota amb el conjunt visitant, jugarà Ramon Nogales, Ramon Nogales amb Álvaro, Álvaro amb Max, Max que li queden 8 segons de possessió, Max juga amb Àrix, Àrix tira de 3 de la cantonada, falla, rebot per l'Atgi i l'Atgi juga ràpid cap a Max del seu equip, fa una entrada fàcil per ficar 2 punts, per ficar el 44 a 34, més 10 pel conjunt local. Juga ja Eloi, Eloi defensat per Gerard. Àrix té la pilota, defensat per Nesplé, Nesplé intenta ficar la mà, no la recupera, juga amb Ramon Nogales, Ramon Nogales amb Álvaro, Álvaro cap a Max, Max que entra cap a dintre, falten 5 segons de possessió, Max tira, anota els 2 punts i rep la falta pel 2 més 1. Falta del dorsal 8 de Max i tindrà un tir lliure amb Max Planes, en aquest cas del conjunt badaloní, per ficar el 44 a 37, quan hi haurà doble canvi al conjunt visitant. Marxen Àrits i Eloi, entren Ramon Gotzens i Roger Rubio. Tiren el tir lliure amb Max Planes, Max Planes que tira el primer tir lliure, la nota i jugaré a l'Atgi, l'Atgi juga amb l'Esplé. L'Esplé avança ràpid, rep la defensa de Max, no sap què fer l'Esplé, entra cap a dintre, juga fora amb Torre Blanca, juga amb l'Atgi, l'Atgi juga una altra vegada amb Torre Blanca tira de 3, se li queda curt el tir, rebot defensiu per Álvaro, quan l'Esplé li fa una falta en el rebot i serà la segona falta del conjunt local en aquest tercer període i la segona també d'Esplé. Hi haurà canvi al conjunt local, el mateix Esplé se'n va a la banqueta i entra amb Gerard amb el dorsal 13. Juga ja amb Max, Max juga amb Álvaro, Álvaro amb Max. Hi ha tot el joc en el camp amb pista manresana. Max no troba passada, finalment troba Ramon Nogales, Ramon Nogales cap a Álvaro, Álvaro amaga de tirar, té l'Atgi davant, Álvaro finalment juga amb Ramon Gotzens, Ramon Gotzens tira, no, finalment fa una passada, se li cau la posició i el conjunt visitant recupera la pilota al Manresa, Torre Blanca juga amb Max, Max juga amb Gerard, Gerard juga amb l'Atgi ràpidament, l'Atgi bota, juga amb Gerard una altra vegada que tira a 3 sol i anota triple per ficar el 47 a 37, més 10 pel conjunt local. Juga ja Ramon Nogales, Ramon Nogales que anota per la pilota perquè Max la toca i finalment recuperarà la pilota, la possessió de la pilota al conjunt visitant. Juga ja Roger Rubio que rep la falta de Llompart i serà la segona falta de Llompart i la tercera de l'equip en aquest tercer període. Hi haurà canvi, marxa Max pel conjunt visitant i entra Omar amb el dorsal 13. Juga Ramon Nogales, Ramon Nogales amb Roger Rubio, Roger Rubio que fa una passada cap al mateix que acaba d'entrar, Omar, Omar entra cap a dintre, fa una entrada, tira de 2, falla, l'Atgi que recupera la pilota, juga amb Llompart, Llompart entra ràpid cap a la cistella, fa una passada cap a Torreblanca, Torreblanca se li escapa la pilota i pilota ja cap al conjunt visitant, fa una entrada cap a dintre i rep un tap espectacular de l'Atgi, però finalment Álvaro fa una cistella fàcil pel conjunt visitant. Llompart té la pilota ja, Llompart juga cap a Max, Max amb Llompart, Llompart entra cap a dintre, fa una passada a l'exterior, la punteja, però finalment acaba recuperant la pilota. L'Atgi fa una mag de tir de 3, finalment entra, fa una passada a l'exterior cap a Llompart, Llompart tira de 3, falla, rebot per Álvaro, Álvaro que corre i arxa ràpid, té un 3 contra 2, fa una passada cap a Ramon Nogales, Ramon Nogales fa una mag espectacular,
fa una passada espectacular per Álvaro, que anota dos punts per ficar el 47-41 i obligar el Litos a demanar un temps mort a falta de 4:34 pel final d'aquest tercer període. Acaba ja aquest temps mort demanat pel conjunt local. Els àrbitres estaven buscant els jugadors, mentre Lluís Coromines encara segueix donant instruccions als seus jugadors. Veiem ja que surt pel conjunt visitant. Sortiran Álvaro, Omar, Roger Rubio, Ramon Nogales i Ramon. I pel conjunt manresà, Nesplé, Gerard, Max, Àlex i Latgi. Juga ja Nesplé. Nesplé. Ja a zona rival. Nesplé rep el bloqueig de Latgi. Nesplé busca la passada. Finalment troba la passada per Gerard, que estava lliurat a la cantonada. Gerard tira a 3. Triple de Gerard, que serà el seu 12è punt en el partit. Ja juga el conjunt visitant. Juga ja Roger Rubio. Roger Rubio, que se li fica difícil. Finalment ho soluciona. Juga amb Álvaro Puertas. Álvaro juga amb Roger. Roger, que li fa una passada a Ramon Gotzens. Ramon Gotzens a Omar. Omar amb Ramon Gotzens, juga amb Álvaro. Hi haurà falta de Gerard Gutiérrez sobre Omar. La primera de Gerard i la tercera, la quarta del conjunt local en aquest partit. Hi haurà canvi als dos equips, marxarà amb el dorsal 4 Álvaro Puertas, entra amb el 41 Roger Lomini i marxa Latgi i entra amb Edwin. Juga ja Omar. Omar, defensat per Àlex. Omar juga amb Ramon Nogales. Ramon juga amb Roger Rubio. Roger Rubio tira de 3, a falta de 2 segons. Falla, pilota pel Manresa, ja que ha passat per darrere de taula. Jugarà davant de l'Eix. L'Eix juga amb Nesplé. Nesplé marca jugada. Veiem que l'Eix es col·loca a la cantonada. Veiem que Gerard també. Veiem que Edwin va fer el bloqueig. Tira Nesplé de 2. La bomba que entra per ficar el 52-41 a falta de 3:25 pel final. Roger Rubio avança, defensat per Nesplé. Roger Rubio bota. Busca el moviment d'un company. Finalment hi ha moviment d'Omar. Juga amb Omar. Omar, que vol entrar cap a dintre. Juga amb Ramon Nogales. Ramon Nogales, tira de 3. Falla, rebot pel conjunt. Visitant. Servirà de fons el Badalona. I a canvi, en les files del Manresa, marxa amb el dorsal 8, Max, i entra amb el 20, Jan Pomarola. El mateix que acaba de fer un tap espectacular a Omar. Recupera la pilota Manresa. Hi haurà falta sobre Edwin i serà la segona del Badalona. I servirà amb Gerard Gutiérrez de banda. Gerard Gutiérrez, que està esperant que acabin de jugar a la pista, i jugarà amb Nesplé. Veiem que els àrbitres també assenyalen que s'ha de jugar algun punt més de la pista. I mentre s'acaba de jugar, acaben de donar instruccions a Gerard. Gerard, treu la pilota, juga amb Nesplé. Nesplé, que ja havia marcat la jugada. Nesplé, que avança. Espera els jugadors, els moviments dels companys. Rep el bloqueig Edwin. Finalment troba la passada cap a Pomarola. Pomarola tira de 3. Pomarola triple.
per ficar el 55-41. Juga ja el conjunt visitant. Juga Ramon Gotzens. Ramon Gotzens juga amb Roger Rubio, que marca jugada. Ramon Rubio amb Alumini. Alumini fa una passada boníssima per Roger Rubio, que queda sol dintre la pintura, però Roger Rubio falla l'infallable i recuperarà la pilota al Manresa. Juga ja la pilota Nespre. Nespre cap a Puma. Puma calmarà el joc amb Àlex i... i Puma, que no s'han entès per rebre la passada. Hi haurà temps mort demanat en aquest pas pel conjunt visitant a falta de 2:22 perquè acabi aquest tercer quart, mentre el Manresa guanya 55-41. S'acaba ja aquest temps mort. Veiem que surt a la pista pel conjunt visitant Roger Rubio, Omar, amb Roger Alumini, Ramon Gotzens i Nogales, mentre que pel conjunt amb local surten Ater, Max, Puma, Gerard i Nespler. Juga ja el conjunt visitant, juga Roger Rubio. Roger Rubio, que rep la defensa de dos jugadors del conjunt Manresa i rep la falta de Àlex i provocarà dos tirs pel conjunt visitant i la quarta falta de l'eix que provocarà que se'n vagi a la banqueta i entri a terra. Tirarà el primer tir lliure Roger Rubio, falla. Veurem si el segon tir lliure l'aconseguirà anotar Roger Rubio. Tira el segon tir lliure i la nota per ficar el 55-42 al marcador, falta de 2:17 pel final. Nespler fa una passada a Ater, que finalment no l'acaba d'aconseguir, i recupera la pilota Manresa. Juga Nespler. Nespler avança, Nespler juga amb Gerard. Gerard no troba cap passada, va al moviment d'Ater. Ater que estava sol, juga amb Ater. Puma. Puma amb Edwin. Edwin, que juga amb Ater. Ater, que entrarà cap a dintre. Ater farà una passada que farà amb Gerard. Gerard tira a 3. Gerard falla i rebot per Roger Rubio, el més petit de la classe. Roger Rubio avança ja. Juga amb Ramon Gotzens. Ramon Gotzens torna a Roger Rubio. Roger Rubio busca una passada cap a Roger Alumini, però finalment no la veu. Juga amb Nogales. Nogales, aquest sí, juga cap a Alumini. Alumini tira, falla. Es queixa d'una falta, però els àrbitres no l'assenyalen. Juga ja Gerard. Gerard corre ràpid. Fa una passada cap a Edwin. Fa un... esmaixada espectacular. Edwin per aconseguir dos punts menys per conjunt Manresa. Juga ja Ramon Gotzens. Ramon Gotzens calma el joc cap a Alumini. Roger Rubio, que fica la pausa definitiva. Juga amb Alumini. Alumini, Gotzens. Gotzens amb, no, amb Nogales. Nogales. Juga amb Omar. Omar sota la pintura. Rep la defensa d'Edwin i de Nespler. La bona defensa que finalment no nota i recupera la pilota Nespler. Nespler juga amb Gerard. Gerard alliberat per tirar, no tira, fa una passada cap a Puma. Puma juga amb Nespler. Nespler juga amb Gerard. Gerard rep el bloqueig d'Edwin. Edwin rep la pilota en aquest moment, fa un tir de dos, falla i serà pilota pel conjunt. Visitant ja que Puma ha puntejat la pilota i ha sortit fora. I ara canvia el conjunt local, marxa a Nespler, entra a Llompart, hi haurà doble canvi, el conjunt visitant marxa, Omar marxa, Roger Rubio entra, Álvaro i entra amb el 10-8 a l'oi, mentre que també hi ha un altre canvi al conjunt. Manresa entra, Torreblanca i marxa Gerard. Juga ja Nogales, Nogales, que juga amb Ramon Gotzens.
Gotsens, que avança sobre Ater. Ater que el defensa. Gotsens, atreveu a Roger Alumini. Roger Alumini fa una passada interior cap a Álvaro. Álvaro sota la pintura. Juga exterior cap a Gotsens. Gotsens entra cap a dintre, torna fora. Fa una passada Álvaro. Álvaro quasi perd la pilota, finalment fa una passada Álvaro cap a Roger Alumini. A Roger Alumini, però Puma la intercepta amb els peus. Serà pilota pel conjunt amb visitant pel Badalona. Jugarà la pilota Álvaro Puertas. Álvaro Puertas juga amb Eloi. Eloi troba la passada cap a Gotsens. Gotsens juga amb Álvaro. Álvaro tira de 3. Falla Álvaro, se li queda curt, rebot per Puma, que rep la falta de Roger Alumini. No, d'Eloi. I serà la tercera del conjunt visitant a 16-08 pel final d'aquest període. Juga Torreblanca. Torreblanca amb Ater. Ater, que quasi perd la pilota. Torreblanca juga amb Llompart. Llompart bota sobre Nogales. Llompart rep el bloqueig d'Edwin. I hi haurà falta de... Hi haurà falta de Ramon Nogales sobre Edwin, que serà la quarta del conjunt visitant. Hi haurà doble canvi de Manresa, marxa Edwin, marxa Torreblanca, entra Gerard i entra... Veiem que el Litus marca la jugada, juga Gerard, Gerard amb Llompart, Llompart amb Max, Max tira de 3, triple de Max, per marxar en aquest final de tercer període amb el 60-42, quan falten 10 minuts perquè acabi aquest partit al Manresa, que se'n va amb l'avantatge de més 18 al marcador. S'acaba ja el descans entre quarts. Veiem que per disputar l'inici d'aquest últim període sortirà pel conjunt manresà Pumarola, Torreblanca, Edwin, Llompart i Ater, mentre que pel conjunt visitant sortiran Roger Alumini, Álvaro Puertas, Eloi, Gotsens i Nogales. Juga ja Ramon Alumini. Alumini amb Álvaro. Álvaro, que rep la defensa de Pumarola. Álvaro, finalment juga amb Eloi. Eloi entra cap a dintre, fa una passada cap a Alumini. Alumini juga fora amb Gotsens, que està tira alliberat, i la pilota li surt de dintre. I ara la pilota Puma. Puma fa una passada cap a Ater. Ater cap a Llompart. I Llompart calmarà el joc, marca jugada, rep el bloqueig d'Edwin, té Torreblanca obert a la cantonada, finalment fa el passe cap a ell mateix, Torreblanca entra cap a dintre, tira Torreblanca, falla, rebot per Ater, li passa a Puma, i Puma nota de 2 per ficar el 62-42 més 20 pel conjunt local. Rep ja la defensa, rep ja el conjunt badaloní, juga Alumini, Alumini que fa una passada cap a Álvaro, i hi ha la falta de Llompart sobre Eloi, i és la tercera de Llompart i la primera d'equip en aquest primer període. Jugarà Álvaro. Álvaro cap a Eloi. Eloi
busca algun moviment. Finalment troba a Nogales. Nogales entra cap a dintre, juga amb Alumini. Alumini anota, però assenyalen passos del conjunt visitant. Recupera la pilota al Manresa. Juga Llompart. Llompart, que té la defensa de l'Eloi. Llompart juga a Mater, però no s'entenen els jugadors. I recuperarà la pilota al Badalona. Juga Eloi. Eloi amb Ramon Gotzens. Gotzens veu el moviment. Juga amb Alumini. Alumini alliberat de 3. No tirarà. Jugarà amb Álvaro. Álvaro que vol entrar cap a dintre. Fica el braç. Álvaro rep el tap de Puma i recupera la pilota al Manresa. Finalment assenyalen falta del conjunt amb visitant. Hi haurà doble canvi. El conjunt visitant marxa a Álvaro Puertas, marxa Nogales i entra Omar i entra Max. Servirà de fons a Torreblanca. Torreblanca buscarà la passada de Llompart. Llompart avançarà sobre la defensa d'Eloi. Llompart ja a pista rival. Llompart juga amb Edwin. Edwin amb Ather. Ather se li escapa, la recupera Ather. Vol tirar a 3, tira a 3 Ather. Se li surt, rebot per Torreblanca. Torreblanca torna a jugar amb Ather. Ather torna a intentar-ho de 3. Torna a fallar i rebot, en aquest cas, serà pel conjunt visitant. Jugarà amb Ramon de banda. Ramon juga amb Eloi. Eloi que rellisca, no perd la pilota. Torna a jugar amb Ramon. Gotzens, Gotzens, davant d'Ater. Gotzens davant el moviment, veu a Max el moviment. Finalment juga amb Alumini. Alumini juga amb Omar. Omar busca el moviment d'algun compensador. Juga amb Max. Max dintre la pintura. S'ho fa ell mateix, tira, falla, rebot pel conjunt Manresà. No, veiem per aquí finalment la pilota. Pilota finalment per Max, que la recupera, juga amb Roger Alumini. Alumini per Eloi. Eloi juga amb Omar. Omar ho calma una mica, busca algun moviment, troba finalment el moviment de Gotzens. Gotzens tira de 3, tira Gotzens, triple per ficar el 62 a 45 al marcador. Té la pilota i a Llompart. Llompart rep el bloqueig d'Edwin. Juga amb Ather. Ather juga amb Torreblanca. Torreblanca amb Edwin. Edwin a Llompart. Llompart a banda de tirar. Finalment no tira. Fa una passada exterior a Puma. Puma tira de 3. Falla, rebot per Manresa. Rebot per Torreblanca. Torreblanca dintre la pintura, que fa un tir de 2. No la nota, però rep la falta, que seran 2 tirs lliures pel conjunt manresà. Tindrà 2 tirs lliures Torreblanca, que mirarà d'anotar el seu tercer punt en el primer tir lliure. Veiem que de moment surten els serveis a jugar a la pista, mentre tots els jugadors ja estan preparats per el llançament de tir lliure del dorsal 24 del conjunt manresà. Torreblanca. Veiem de moment que Ather conversa amb l'àrbitre i l'entrenador manresà segueix conversant també amb els àrbitres. S'acaba la conversa i veiem que també es prepara ja pel conjunt local per entrar l'Atgi, però que entrarà després d'aquests 2 tirs lliures que tirarà Torreblanca. Tira el primer Torreblanca, anota, fica el 63 a 45. Torreblanca tirarà el segon tir lliure, tira Torreblanca, segon tir lliure, el falla, rebot per Max. Max avança ja ràpid, rep la defensa d'Ater, de Torreblanca, finalment se'n va, juga fora amb Gotzens. Gotzens tira de 3, se li surt la pilota de dintre, pilota per Llompart. Llompart que surt ràpid a l'atac. Llompart juga amb Puma. Puma tirarà de 3, també se li surt de dintre, rebot per Ater. Ater torna a jugar amb Puma. Puma rep la falta de Ramon Gotzens. Hi haurà canvi al conjunt local. Marxa Ferran Torreblanca i entra
Laggi. Juga ja Ater. Ater amb Llompart. Llompart rep el bloqueig d'Edwin. Llompart busca passada. Troba finalment la passada amb Puma. La intercepta Ramon Gotzens. Cau la pilota a Ater. Ater busca un 1 per 1. Ater entra cap a dintre i rep la falta del dorsal 41, Roger. No, finalment de Omar sobre Ater i tindrà 2-3 lliures Ater per ficar el 65-45 i la diferència de 20 al marcador. Ater tira el primer tir lliure, Ater. La nota, 64-45 al marcador. Falta de 6-37 pel final. Tira Ater el segon tir lliure. Anota Ater el tir lliure per ficar el 65-45. Diferència de més 20. Juga ja el Badalona. Juga amb Ramon Gotzens. Gotzens. Juga amb Omar. Omar, defensat per Ater. Juga amb Eloi. Eloi se la passa per totes les cames. Bota. Juga una altra vegada amb Roger Alumini. Alumini, que li volen prendre la pilota. No li prenen finalment. Se la queda. Juga amb Max cap a la línia de fora. Rep la pilota Roger Alumini dintre la pintura i rebrà la falta de Edwin. Mentre hi haurà dos tirs lliures per Roger Alumini, que després de tirar els dos tirs lliures n'hi ha substituït a la banqueta i entrarà Ethan. Tira Roger Alumini el primer tir lliure, el falla, fa aigua. Tirarà el segon tir lliure Roger Alumini. Tira el segon tir lliure Roger Alumini i la nota. Hi haurà canvi, marxarà el mateix tirador de tirs, Alumini, i entrarà Ethan. També hi haurà un canvi, Files Manresanes, entrarà Aleix i marxarà Edwin. Un Aleix que té 4 faltes i si en comet algun altre haurà de marxar substituït, expulsat del maig. Juga ja Llompart. Llompart marca jugada, defensat per Eloi. Hi ha el moviment d'Ater. Ater serà el mateix que rebre la pilota. Laggi li marca que ha de jugar. Juga amb Llompart. Llompart amb Puma. Puma amb Laggi. Finalment recupera la pilota el conjunt visitant. Juga Max. Max, bota la pilota. Avança, ja. Demana el moviment dels jugadors. Demana que Eloi es mogui cap a dintre. Crevi la pista. Finalment juga amb el mateix Eloi. Eloi juga amb Gotzens. Gotzens demana el bloqueig. Rep el bloqueig d'Omar. Gotzens fa la mà que té tirar. Juga amb Omar a dintre la pintura. Omar juga amb Ethan fora. Ethan entra cap a dintre. Rep la defensa de Laggi. La defensa de Laggi és bona. Finalment no noten. Surt a l'atac el Manresa. Surt a l'Eix. I a l'Eix treu els seus dos primers punts del partit per ficar el 69-46 en el marcador. S'ha callat ràpid el Badalona. Juga Max. Max juga amb Omar. Omar demana el moviment d'algun company seu. Finalment li pren la pilota, la recupera. Juga amb ningú perquè rep la falta del dorsal 20 de Jan Pumarola, que serà la seva tercera falta i que se n'anirà a la banqueta juntament amb Ater perquè entrin Ahraf i Gerard. Un Ahraf que debuta al partit d'avui i seran els primers minuts que disputarà avui el partit. Juga ja Eloi. Eloi, defensat per Llompart. Juga amb Gotzens. Gotzens amb Ethan. Ethan, que tira a dos, falla, rebot per Laggi. Laggi avança. Laggi avança ell mateix, no li pren ningú la pilota, segueix corrent. Finalment rep la falta de Max, que serà la quarta de Max i la quarta d'equip del Badalona quan queden 4:58 pel final d'aquest període. Ara mateix hi haurà canvi a les files visitants. Marxa Ramon Gotzens i entra amb el dorsal 34, Nogales. Veiem que de moment s'aixuga la pista perquè es pugui tornar a jugar al partit. Rep la pilota amb Gerard. Gerard juga amb Llompart. Llompart amb Àlex. Àlex torna amb Llompart. Llompart demana moviment. Rep el bloqueig del Raf.
i un part entra cap a dintre, juga amb pum amb Gerard, Gerard vol tirar a 3, tira amb moltes dificultats, recupera la pilota Rafa, entra cap a dintre i els dos primers punts és entrar i moldre de moment. Juga el Badalona, rep la defensa dels jugadors d'Eloi. Eloi juga amb Nogales, Nogales buscarà la passada d'Omar, Omar jugarà amb Max, Max demana el moviment d'Ethan. Veurem si finalment rep la pilota d'Ethan, no, rep la pilota d'Eloi, Eloi entra cap a dintre, juga amb Max, Max entrarà cap a dintre, tira, falla i juga Gerard, que rep una falta d'Eloi, que serà la tercera d'Eloi i la cinquena d'equip pel Badalona. Hi haurà temps mort demanat pel conjunt visitant. En el moment en què el mar... falten 4-14 pel final d'aquest darrer període, amb el resultat de 69-46. Acabi aquest temps mort, el Manresa que ja surt a pista, sortirà amb els mateixos 5 que han acabat just abans del temps mort, amb Agraf, amb Gerard Latgi, Max i Llompart, mentre que el conjunt local hi haurà un canvi i entrarà Roger Rubio amb Max, amb Nogales, amb Ethan i amb Omar. Tira el primer temps lliure de Gerard, anota per ficar el 70-46 al marcador. Rep la pilota Gerard, tirarà el segon tir lliure, tira el segon tir lliure de Gerard, l'anota per ficar el 72-46 al marcador. Té la pilota Max, Max juga amb Roger Rubio marca jugada, juga amb Ethan, Ethan rep el bloqueig d'Omar, bona passada, la pega d'Agi, li cal la pilota a Nogales, Nogales fa una amagada. Juga amb Max, Max tira de 3, rep el tap de Latgi, Max fa una passada cap a Ethan, Ethan tira, anota 2 punts per ficar el 71-47. Juga ràpid amb Manresa, amb Aleix, Aleix fa una passada, la talla un del conjunt badaloní, juga ja ràpid Roger Rubio, Roger Rubio, fica calma, juga amb Omar, Omar amb Nogales, Nogales, avança ràpid, finalment retrocedeix, no pot per la defensa de Gerard, juga amb Ethan, Ethan amb Max, Max, bota, entra cap a dintre, tirarà ell mateix, tira Max, la pilota entra, 2 punts pel conjunt. Badaloní per ficar el 71-50 al marcador. Juga Llompart, Llompart amb Latgi, Latgi li torna Llompart, Llompart rep el bloqueig de Latgi, Latgi s'obre, Latgi rep la pilota, Latgi tira de 3, Latgi falla. Rebot per Roger Rubio, Roger Rubio marca jugada. Roger Rubio, juga amb Omar, Omar. Li torna el Roger, Roger, torna amb Omar, Omar fa una passada cap a dintre, Roger, Roger, no, fa una esmaixada però rep el tap de Latgi. Juga pilota Llompart, Llompart amb Gerard, Gerard amb Aleix, Aleix amb Gerard, Gerard amb Llompart, Llompart torna a Gerard, Gerard rep el tap de Latgi, juga amb Àlex, Àlex que rep la falta d'Ethan i són 2 tirs lliures pel conjunt Manresà quan hi ha el canvi i marxarà Llompart i entra Nesplé. Aleix que tindrà 2 tirs lliures, veurem si aconsegueix anotar els dos, tira el primer tir lliure, el falla, se li queda curt, tirarà Aleix el segon tir lliure, Aleix tira el segon tir lliure, el torna a fallar, rebot per Nogales. Nogales avança ja ràpid, juga amb ningú, finalment troba Roger Rubio, Roger Rubio rep la falta del dorsal 77, Agraf, que serà la tercera d'equip i la primera del mateix Agraf.
demanen que s'aixugui la pista. Finalment no s'ha d'aixugar la pista, jugarà Omar. Omar, que s'espera perquè s'aixugui la pista a la zona del tir lliure del conjunt Manresa. I mentre s'ha acabat d'aixugar la pista, veiem que els jugadors es preparen, estan a lloc, rep la pilota Omar i Omar que es servirà. Omar juga amb Roger Rubio, Roger Rubio, no troba ningú, vol jugar amb Omar, no troba finalment Omar, juga amb Nogales, Nogales, busca la passada, juga amb Roger Rubio, Roger Rubio, fa la passada a Ethan, Ethan, que ajuda la pintura, intenta tirar, rep la falta, la quarta d'equip i la cinquena, si no m'equivoco, d'Aleix, i s'haurà d'anar a la banqueta. Hi haurà dos canvis, marxarà el mateix Aleix, que se li ha acabat ja el partit per fer cinc faltes. Entra amb Nesplé i també marxarà Gerard i entra Torreblanca. Tindrà dos tirs lliures Ethan per aconseguir reduir diferències. Tira el primer tir lliure Ethan. Falla. Tindrà el segon tir lliure Ethan. Veurem si aconsegueix ficar el més 20 de diferència al marcador. Tira Ethan. Falla, rebot per Edwin. I ajuda Manresa. Nesplé marca la jugada, vol jugar ràpid. Finalment no pot. El va donar una defensa ràpid. Juga amb l'Agi. L'Agi amb Torreblanca. Torreblanca torna amb Nesplé. Nesplé amb el Raf, que ha estat alliberat. Falla el Raf. Torna a començar per el Badalona. Juga Roger Rubio. Roger Rubio marca jugada. Juga amb Nogales. Nogales jugarà amb Omar, que ha sigut el mateix que ha fet el bloqueig. Omar tirarà a dos. Una cistella espectacular d'Omar per ficar el 71-52 al marcador. Juga Nesplé. Nesplé vota. Juga amb Torreblanca. Torreblanca entra cap a dintre. Fa una passada exterior cap a Raf, que es costa el partit alliberat. No tira. Juga amb Nesplé. Nesplé fa la mà de tirar. Fa una passada espectacular cap a l'Agi. I l'Agi fa dos punts més per ficar el 73-52 al marcador. Juga Nogales. Nogales juga amb Roger Rubio. Roger Rubio tira la de 3. Tira de 3 Roger Rubio. Triple de Roger Rubio per ficar el 71-55 a falta de 1-20 perquè s'acabi el partit. Tira l'Agi de 3. Triple de l'Agi per ficar el 76-55 al marcador. Roger Rubio juga amb Max. Max no troba què passar. Finalment troba Rubio. Rubio marca jugada. Demana el moviment dels seus companys. Hi haurà el moviment de Nogales. Finalment és el mateix Nogales que rep la pilota. Tira de 3 Nogales. Tira de 3. La pilota li toca a Cistella. Surt. Rep la pilota a Torreblanca. Fa una passada ràpida cap a l'Agi. L'Agi finalment no pot anotar. I fa una passada en Esplé que torna a començar el partit. Es para el partit perquè Ethan ha rebut un cop a la zona del nas i sembla que li estigui sortint sang. Finalment està en disposició per seguir jugant i jugarà amb servirà Torreblanca pel conjunt Manresa. Falta de 50 segons i 9 dècimes perquè acabi aquest partit. Juga Nesplé. Nesplé fa una passada a Torreblanca, la intercepta Max. Max fa una esmaixada per reduir distància i ficar el 76-57. Mentre que no es pot servir ràpid, ja que en l'acció han caigut dos jugadors del conjunt badaloní a la cistella i s'ha d'aixugar la pista abans que es pugui reprendre el partit. Servirà, veiem que de moment Nogales segueix parlant amb l'àrbitre principal del partit mentre acaba de jugar a la pista i jugarà ja Torreblanca la pilota. Juga Torreblanca amb Nesplé. Nesplé avança, Nesplé juga amb Torreblanca. Torreblanca juga amb l'Agi. L'Agi entra cap a dintre i fa un cop a Nogales que es queda al terra però la jugada segueix. L'Agi recupera la pilota i finalment el conjunt Manresà
atura el partit perquè puguin observar l'estat de Nogales. I serà pilota pel conjunt manresà mentre s'està jugant la pista i l'àrbitre conversa amb Nogales per demanar què és el que li ha passat, que sembla haver rebut un cop a la zona de la mandíbula. Jugarà de fons el conjunt manresà. Jugarà Nesplé. Nesplé fa una passada a Torreblanca. Torreblanca juga amb Nesplé. Nesplé marca jugada ja. Nesplé entra cap a dintre. No troba ningú. Fa una passada a l'Agi. L'Agi salta i l'Agi de fons esmaixada. Però rep la falta d'Ethan, que seran dos tirs lliures pel conjunt manresà. Dos tirs lliures per l'Agi, el màxim anotador d'aquest punt. L'Agi bota la pilota, tirarà l'Agi, tira l'Agi i anota el primer tir lliure per ficar el 77-57, 20 punts de diferència. Veurem l'Agi si anota el segon tir lliure, tira l'Agi, falla l'Agi i rebot per Edwin. Edwin agafa la pilota, vol tornar a tirar però rep falta del dorsal 13 d'Omar. I seran dos tirs lliures més pel conjunt manresà. Dos tirs lliures per Edwin. Edwin rep la pilota. Edwin, que tirarà. Tira Edwin. Se li queda curt. Falla el primer tir lliure. Veurem si el segon tir lliure aconsegueix anotar. Edwin tira el segon tir lliure. Aquest sí que l'anota per ficar el 78-57 al marcador. Juga Nogales, quan falten 10 segons perquè s'acabi aquest partit. Nogales avança ràpid, juga amb Ethan. Ethan busca la jugada, juga amb Ramon Rubió. Roger Rubió, calma el partit. Omar tirarà el costat de la piscina. Cistella i pilota fora. I final, final, final d'aquest partit. Victòria pel conjunt local per 78-57. Una victòria que servirà perquè el conjunt local es fiqui amb dues victòries i una derrota, mentre que el conjunt visitant, el Badalona, no ha aconseguit encara cap victòria en aquesta lliga. El Manresa es ficarà 2-1 a la classificació momentàniament i el Badalona es ficarà amb 0-3 momentàniament. Els jugadors que s'acaben de saludar per anar cap als vestuaris i nosaltres que ens despedirem aquí i ens tornarem a veure en el proper partit del Manresa aquí al Nou Congost, que serà el dia 4 de novembre a les 7 de la tarda. Ens retrobem aquí el 4 de novembre a les 7 de la tarda i esperem que vagi tot bé. Moltes gràcies.